Yo no vull escoltar res. No? No. Que sí? Bueno, va, pues filmarem el nino, encara que sigui. Sí, sí. I tu ens ho expliques veu en off, va. On estem? Explica'ns-ho. Explica'ns-ho sense que surtis tu. La samarreta. La samarreta que s'ha fet enguany per l'edició del convent, que és un espai que es troba al Berguedà, en el qual pots veure mostra artística, plàstica, escultòrica, fotogràfica, juntament amb propostes sonores i teatrals, que es fa d'ahir fins al dia 3 de juliol. Estan gravant. Però dic que no volia sortir. Ara vinc. I res, també amb això també hi ha el projecte Convent Cuina, que són noves propostes gastronòmiques en producte de la zona. Està aquí dintre, no? Està aquí dintre. I bueno, l'entrada és totalment gratuïta i crec que hi ha producte i material per a tothom, més o menys intergeneracional i per a tot tipus de públic. Molt bé.